So it's the fourth strike in a row for Kirsten. Good game on her side, no? Yeah, she's bowling a really tight line right up the middle of the lane, and it's working very well at the moment, but it depends what's going to happen when the oil starts to move around a little bit out there. Está tendiendo a jugar mucho en el medio de la pista. Entonces por ahora está funcionando muy bien, pero a ver qué pasa cuando empieza a moverse un poco más el aceite encima de la pista. Doncs de moment les pistes encara perfectes o intactes d'aquesta final, i ara una tirada difícil per la jugadora nord-americana, que no acaba de trobar el seu lloc per on ha de tirar. Les bitlles 7 i 10, d'aquelles tirades de mestre que dèiem, no s'arrisca, en tira una, un pal en l'aire, 9 que suma, 9 pals que suma. Tenel Milligan, que somriu però està especialment nerviosa en aquesta finalíssima del quart European Women Masters de Barcelona, el trofeu President Samaranch. Veiem ara una altra vegada la jugadora nord-americana. I tampoc no acaba de trobar el seu espai dins la pista. Suma un 9 i haurà de rematar aquesta bitlla que li ha quedat en l'aire. Des de la primera entrada, on ha sumat un strike, cap més complet per la jugadora Milligan, Tenel Milligan. Clava la bitlla, un altre espert. És el quart que aconsegueix ja per 4 strikes que porta Kirsten Penny. 4 esperts, un strike. Milligan, 4 strikes, un espert. Kirsten Penny. Penny en imatges, carrer número 6. Porta 4 de consecutius. S'estava trobant molt còmode Kirsten Penny per aquest espai central de la pista. Suma un 9, haurà de rematar, per tant, no encadenarà el 5è strike consecutiu. Anem veient, anem seguint les puntuacions de fins ara. Veurem què suma en aquesta segona tirada. Esperem, és una tirada fàcil per Kirsten Penny. Aquesta bitlla que li ha quedat a l'aire. La busca pel centre, la rasca per l'esquerra de la bitlla. Espert per Penny, el segon que aconsegueix en aquesta finalíssima, en aquesta primera partida. Recordeu, n'ha de guanyar dues. Qui sigui ha de ser el millor de 3. Per tant, n'ha de sumar 2 partides per proclamar-se la quarta campiona. La quarta campiona. És curiós perquè sabem que totes dues ja han estat campiones d'aquest torneig. El 2006 ho va ser l'anglesa Penny, l'any passat ho va ser Tenel Milligan. La primera que aconsegueixi enguany s'adjudicarà per 2 anys aquest Women Masters de Barcelona. Penny, que ara es troba un pèl incòmode. L'Oli va començant a marcar traçats diferents, la pista ja no està intacta i això ho noten les jugadores. En un trofeig que hi havia premis bàsicament 20.000 euros, 18.200 repartits en el còmput global i 1.800 repartits entre les 3 millors jugadores que estiguin per sota dels 20 anys. El trofeu Samaranch, la millor d'aquestes 3, que l'entregarem just quan s'acabi aquesta final. Pel carrer número 6 afronta la seva entrada al número 8, Tenel Milligan, que molt hauria de canviar les coses per endur-se aquesta primera partida de la final. Bona tirada de Milligan, segon strike que aconsegueix en aquesta final. Un ha estat a la primera ronda, l'altre ha estat en aquesta 8ª. Torna una altra vegada per Milligan. Torn d'anar al carrer número 5, penúltim frame. Tenim al carrer 5 la Tenel Milligan, bola en mà, sap que si queda alguna possibilitat de guanyar aquesta partida, passa tot per aquest strike. Silenci a la bolera.
i strike de la nord-americana. Important l'strike que acaba d'aconseguir perquè, sumat a l'anterior, li dona encara possibilitats. I ara qui té la pressió, bé, qui té una mica més de pressió de la que tenia, és l'anglesa Kirsten Penny. Si fa un bon final de partida, s'anirà al segon set amb un a favor, una cosa que dona moltíssima tranquil·litat i que l'apropa a aquesta quarta edició del Women Masters. Strike ara per Penny, que encamina aquesta primera partida, és el cinquè que sumen, ha aconseguit 4 de consecutius, estarà amb 177 punts i un strike per doblar. Veurem què fa la millor jugadora de la sèrie dels quarts de final. Estan jugant la segona millor, tenen el Milligan contra la primera, Kirsten Penny, el que és el mateix, la vencedora de l'any passat, la nord-americana, contra la vencedora de fa 2 anys, l'anglesa. Bona tirada de Penny, segon strike consecutiu, el 6è d'aquesta final, i sembla que tot apunta a que Penny s'endurà el primer dels sets d'aquesta final. Recordem, és el millor de 3 qui s'endugui aquest Women Masters de Barcelona. Neteja la bola Kirsten Penny. Keith, com estàs veient la Kirsten en aquesta final? Keith, how do you see the performance of Kirsten in this finals? Well, as I said, she's bowling a very tight line up the middle of the lane, and as the oil moves around, that's going to be a tough line to keep going, so she'll have to move when she gets to the second game. She's pretty well lined up at the moment, but she'll just have to move a little bit when we play the second game. Que está, como ha dicho antes, está jugando mucho en el centro de la pista, tiene una línea muy correcta por ahora, pero tendrá problemas en la segunda parte del juego cuando el aceite se mueve un poco más. Entonces ahí tendrá que cambiar un poco de táctica. De moment, doncs, 226 pals per la jugadora anglesa, strike ara de l'americana, i perdoneu una mica ara el so de la transmissió. A la tirada ja la jugadora nord-americana, que torna, i si tenia alguna probabilitat d'igualar el registre de la seva contrincant, l'ha perdut en aquesta segona tirada del desè frame, del darrer. Ha sumat un total, ara ho veurem, queda el remat, un remat que no li surt del tot bé a la jugadora nord-americana, que Keith no porta 169.000 punts.